Fòlia. Què portes? Calla, que ens escoltarà la poli. Però com que la poli? Què has fet? Què portes? He agafat un motor, tio! Però com que un motor? Què és això? Això, tu ho poses en una cosa que he creat jo i va sol i corre! Però que per anar sol ja tenim bicicletes. No, que això va sense esforç. Tu només apretes el pedal i... Com que sense esforç? Que sí. Ara, anem a provar-ho. No m'ho puc creure. Sí que sí. A veure, provem-ho i m'ho ensenyes. És que no ho entenc, el que m'estàs dient. On has aparcat el cavall? Doncs mira, el cavall el tinc a 2 carrers, més o menys. Però què és això? Si estem al segle XIX. Ai, és veritat que no hi havia smartphones. Anem-hi. Catalunya és terra de motor, però això no ve d'ara. De fet, ve de molt més enrere. Per remuntar-nos als inicis del motor a Catalunya hem de viatjar fins l'any 1888. Un industrial català, Francesc Bonet i Dalmau, es va endur un motor monocilíndric de l'Exposició Universal de París de l'any 1888 i el va instal·lar en un xassís de fabricació pròpia a Catalunya. I un any després, aquell cotxe ja conduïa pels carrers de Barcelona i, a més, el conduïa ell mateix. Uau, mireu aquell cotxe! Que imprudent! A poc, el cotxe va començar a ser el gran protagonista als carrers de la ciutat de Barcelona, fins al punt que es van organitzar curses al Passeig Sant Joan. Els participants donaven una sèrie de voltes a un circuit improvisat i el guanyador s'enduia un dinar a un restaurant de la Rabassada. T'imagines que Verstappen guanyés un àpat per guanyar el Gran Premi de Barcelona a Catalunya? Els primers en organitzar una prova reglamentada van ser les motos, el 24 d'abril de 1905, en una prova que cobria Gavà, Barcelona i Tarragona. Els cotxes van arribar 3 anys després, el 1908, amb la primera Copa Catalunya organitzada pel RAC, el Reial Automòbil Club de Catalunya. Jo soc Josep Maria Miret, soc el director de comunicació del RAC. Finals del segle XIX, primers del XX, que pots dir, hòstia, doncs en aquell moment hi ha una burgesia il·lustrada. Gent que es guanya molt bé la vida, empresaris, tal, que són persones il·lustrades i que entenen que ells han de contribuir a fer progressar el país. I ho fan de molt, i llavors comencen a crear associacions, clubs de tot, d'art, d'esports, de futbol, com el Barça, l'Espanyol, de tot, val? I ho fan amb la intenció de fer progressar el país. Perquè vosaltres penseu que el motor va aparèixer al circuit de Barcelona-Catalunya i la veritat és que us falta molt de carrer. I és que abans del de Montmeló hi van haver-hi un bon grapat de circuits on va haver-hi motor, aquí a casa nostra. I de fet, segur que algun circuit passava pel costat de casa teva. Ah, sí? Sí, m'hi jugo el que vulguis. El circuit del Baix Penedès. El traçat unia Sitges, Sant Pere de Ribes, Canyelles, Vilanova i Sitges. Cada volta eren 27 quilòmetres i en feien 9. El circuit de Llevant, que unia Mataró, Vilassar de Mar i Argentona. Cada volta eren 14 quilòmetres, 900 metres. El circuit de Tarragona. El traçat unia la capital del Tarragonès i Vallmoll. Cada volta eren més de 30 quilòmetres. I el circuit de Vilafranca unia Vilafranca amb la Múnia i els Monjos. Cada volta eren 14 quilòmetres, 790 metres. Tots ells van acollir les primeres proves automobilístiques a Catalunya. Però més enllà de l'adrenalina de la velocitat, aquestes curses tenien un objectiu insòlit. Que han de treballar per la millora de les carreteres, perquè n'hi hagin, siguin segures, etc. I que han de fomentar l'esport, però entenen ja l'esport, imagina't, 1906, entenen l'esport com un vehicle de relació internacional amb els altres. En aquells moments diuen anar a veure carreres o que vinguin a fer carreres aquí permet veure la millor tecnologia del moment, i el que volen és l'intercanvi tecnològic, i també amb les curses el que volen és millorar les carreteres. I així neixen les curses. Les ciutats que acollien curses no només milloraven les seves carreteres, sinó que eren un grandíssim focus de turisme. Perquè us feu una idea, aquí a Vilafranca s'hi van arribar a plegar fins a 50.000 persones en un moment on només hi vivien 8.000. És que van arribar a haver-hi trens llançadora des de Barcelona fins aquí per poder veure l'espectacle dels cotxes voladors. Va ser l'any 1921 quan va tenir lloc aquí per primera vegada una cursa internacional d'automòbils a tot l'estat. Però abans les curses no eren com ara. De tots els inscrits n'arribaven només els que podien. Molts es quedaven a la frontera o es quedaven pel camí, perquè abans la gasolina es comprava a les farmàcies. El circuit de Vilafranca va incorporar novetats que per aquella època eren hipertrencadores. Per exemple, pintar els cotxes dels equips de manera que fossin més reconeixibles o bé habilitar una zona per periodistes perquè els hi fos més ràpid enviar les seves cròniques. I no t'oblidis d'una cosa que avui la tenim molt normalitzada però que abans no existia, la figura de l'speaker. Bona tarda a tothom. Us donem la benvinguda a la tribuna. Avui, els equips presenten les següents alineacions. Va haver-hi una proposta per fer-hi un circuit permanent, però la cosa no va quallar, perquè ja començava a funcionar un altre circuit permanent, i a tocar de Vilafranca. A només 25 minuts s'erigia l'Autòdrom de Terramar. Uau! Què me'n dius?
Sembla un pantà. O sigui, és enorme, això. Uau! La quarta pista més antiga del món, només per darrere de Brooklands, Indianapolis i Monza, el primer gran autòdrom de Catalunya i de tot l'estat. 2 quilòmetres exactes de llargària, 20 metres d'ample, formigó de 12 centímetres, 4 milions de pessetes, només 300 dies de construcció i una corba peraltada que arribava pràcticament a l'angle recte. Ni el circuit d'IFEMA de Madrid té una peraltada tan bèstia com aquesta. I això no té res a veure amb com ho esteu veient. La realitat és molt més bèstia i compta perquè caic. No. Terramar va acollir la primera cursa l'any 1923 i van assistir les màximes autoritats de l'Estat. El rei, Primo de Rivera i gent que arribava de Barcelona i de tot Catalunya gràcies al baixador que s'hi va construir. El cert, però, és que l'alegria va durar poc. És que Terramar es queda desfasat tecnològicament. Una mica el que li passa a Montjuïc. Al final les màquines evolucionen a una velocitat que aquells peraltats ja no permeten anar a tota velocitat. Terramar és una gran obra perquè encara està avui de molt bona qualitat, està molt ben construït, però està mal peraltat. Mal peraltat en el sentit de que l'evolució dels cotxes se'l va menjar. Se'l va menjar en 2 o 3 anys, és que va durar res. Els cotxes evolucionaven cada vegada més de pressa i la pista ràpidament es va quedar obsoleta. Però la passió per l'automobilisme no s'aturava. Entitats d'entusiastes com el Motoclub Deportivo Barcelona, el RAC o la Penya RIN seguien organitzant esdeveniments. Aquesta última, la Penya RIN, l'encarregada de portar la Fórmula 1 a Catalunya. Després de la Guerra Civil, la Penya RIN, amb el Joaquim Molins, vol fer una gran cursa, però en lloc de fer-la a Montjuïc, on tenien experiència i la podien haver fet, la fan a la Diagonal per urbanitzar la Diagonal. O sigui, la Diagonal s'asfalta perquè s'han de fer les carreres de Pedralbes. La Penya va organitzar els grans premis de 1946, 48, 50, 51 i 54. Aquests dos últims, a més, en categoria de Gran Premi d'Espanya de Fórmula 1 i puntuables pel Campionat del Món. Va ser l'any 1951 quan Juan Manuel Fangio va aconseguir el primer dels seus 5 títols mundials gràcies a una gran estratègia de pneumàtics. És brillant el que fan aquests tios. Més enllà d'una cursa, que guanya Fangio el Mundial, sí, fantàstic. Però tot el que hi ha al darrere és brutal. Efectivament, Fangio no va guanyar ni a Terramar ni a Vilafranca. Ho va fer a l'Avinguda Diagonal de Barcelona. Entre els anys 1946 i 1954, Barcelona va acollir motor aquí, al flamant circuit de Pedralbes. Un traçat de poc més de 6 quilòmetres que discorria per l'actual Avinguda Diagonal. Els organitzadors deien que era el circuit urbà més ràpid d'Europa i els equips estaven realment encantats amb les prestacions del circuit, sobretot amb la llarguíssima recta que transcorria per l'Avinguda Diagonal. Això sí, logísticament era tot un repte. 20 boxes, 4.000 places d'aparcament, 2 quilòmetres de tanques, 10.000 sacs de palla de protecció i un cost de 700.000 pessetes de l'època, però es pot dir que valia la pena, com a mínim per l'espectacle. 60.000 espectadors els dies previs i 300.000 el diumenge poblaven les tribunes. L'any 1955, però, es va acabar la festa. Aquella edició de les 24 hores de Le Mans va ser protagonitzada per un grandíssim accident que va provocar 84 persones mortes, 83 d'ells espectadors. Aquell accident va suposar que moltes proves del món del motor tinguessin un abans i un després i es paralitzessin. La víctima número 84 va ser el pilot Pierre Levesque. El seu cotxe va impactar amb un altre vehicle a la recta de meta amb la mala fortuna que va catapultar-se completament tant el vehicle com ell cap a la tribuna d'espectadors. Avui en dia encara és una de les pitjors tragèdies de la història del motoresport. Tot ha canviat. Llavors, en aquella època, abans, quan corria el meu pare, el meu oncle, era benzina, rodes i cap endavant i el que sigui, saps? O sigui... Algú diu no passava res, bueno, no passava res, però compràvem molts números. Perquè passés, perquè tu veus les imatges i evidentment si passava alguna cosa ningú es podia sorprendre, en canvi ara és una sorpresa, com pot ser. Ara veus les imatges d'abans i t'estires a cavallera. Ara, tal i com corre un cotxe i per molt protegit que vagi, seria inviable fer-ho, per exemple, aquí en el traçat, o sigui, els guardarraïls estan a prop, o sigui... Malauradament, al principi, quan llegeixes quan va començar els campionats de la Fórmula 1, ara fa 75 anys, pràcticament cada esdeveniment que hi havia morts. No? El que em demanes del risc zero no hi serà mai. Que ens hi estem molt més a prop del que hi estàvem, segur, molt més a prop, molt. I sempre hi ha un punt que no el controles. Sempre, sempre.
La Fórmula 1 no va tornar a Catalunya fins 15 anys després del seu últim Gran Premi. Va ser a la Muntanya Màgica. Però a veure, si estem fent un documental de Fórmula 1 i de motor, per què em portes a l'estadi? Que l'estadi olímpic, igual que el MNAC o que el circuit, van ser conseqüència de que tinguéssim l'exposició universal de 1929. L'any 1936, la Penya Rin ja hi va plegar 70.000 espectadors. Després de la guerra, però, es va optar pel circuit de Pedralbes perquè tenia més rectes i els cotxes podien córrer més, i també més capacitat d'espectadors. Però l'accident alemany 55 ho va parar tot. Però no serà fins 1968 que Catalunya recuperi la Fórmula 1. Això sí, alternat amb Madrid. Un any ells, un any nosaltres. Espera, has dit 1968? Sí. Barcelona i Madrid? Sí. Un any alternat? Rotatori. 68, Sí. És que jo a mi això em sona i no sé de què. No. Sona de què? No sé. Per aquests carrers corria la Fórmula 1 als anys 1969, 71, 73 i 75. Unes curses que encara formen part de l'imaginari col·lectiu català. Quan jo anava a Montjuïc a veure les curses, era diferent, era molt més amateur. Jo havia arribat a tocar, o sigui, allà en un parc hi havia una espècie de paddock, que estaven tots els Fórmula 1, quan va sortir el John Player Special, que era negre, jo vaig arribar a tocar i em vaig fer una foto, que això avui en dia és impensable. I Montjuïc era un circuit absolutament especial, amb pujades, baixades, revolts molt tècnics, salt de rasant, i també va posar Barcelona en el mapa mundial. Havia trobat gent que coneixia del poble, que estaven... Però què feu aquí? No, cada any venim a la Fórmula 1. La Fórmula 1 Montjuïc, tu parles amb periodistes estrangers, i la Fórmula 1 Montjuïc és l'hòstia. Molt ben organitzada, perquè és veritat que s'acaba amb un accident, però el RAC havia fet innovacions de seguretat ja en aquella època que van acabar el doble rail. José Sanrín, sí, va regalar el RAC perquè li va salvar la vida. Aquell doble guardarrail l'innova el RAC. I allò comença a aplicar-se a altres circuits. Però neix a Barcelona. L'any 1975, però, no hi va haver aquesta sort. Un greu accident deixa 4 morts i 10 persones ferides al circuit de Montjuïc. Mai més la Fórmula 1, el Gran Circ, va tornar aquí, a aquests carrers. Sí que és cert que les curses de resistències de motociclisme van seguir uns anys més, però un altre greu accident l'any 1986 va tornar a posar sobre la taula el fet de la perillositat en aquest traçat. El xup-xup per l'establiment d'un circuit permanent, segur i modern comença a incrementar-se. Ral·lis, cotxes, motos... Tots creixen de manera paral·lela i converteixen Catalunya en una potència emergent. Noms com Paco Godia, Lluís Pérez Sala, Àlex Soler Roig o Josep Maria Juncadella. El motor català no s'entén sense ell ni sense els centenars de pilots, enginyers, mecànics, oficials de pista i directius, que no hi caben tots en aquest petit i humil vídeo, però que posen al servei de Catalunya el seu talent. Sí, és curiós que des que va passar el de Montjuïc, any 75, l'última cursa que es va fer de Fórmula 1, van passar anys, fins a l'any 89, en què ja vam tenir alguna cosa palpable que era per fer el circuit aquí. Semblava inevitable que calia un pas més. Jo crec que hi ha una explosió del país, de Barcelona pels Jocs Olímpics. Aquí hi ha el projecte de fer el circuit a Catalunya, i no només aquest, hi ha el projecte de portar els 3 mundials a Catalunya. Fórmula 1, Mundial de Motos i Mundial de Ral·lis, casa nostra. El circuit vam tenir un problema afegit, que el circuit estava, tota la planificació d'obres del circuit estava fet per inaugurar el 92. Tot plegat, el Bernie Ecclestone li va dir al president, escolta, l'heu de fer el 91. La gent havia viscut Montjuïc, havia viscut curses de Fórmula 1 abans, però molts no, la gent havia d'anar fora a veure-ho. El circuit de Montjuïc era un circuit amb un lloc privilegiat. Es va canviar de lloc amb un altre que és molt més privilegiat encara, que és el circuit de Barcelona-Catalunya.